Hola a totes i tots. Des de Compromís per Castelló i Rugat volíem donar-vos l'enhorabona a tot el poble per l'exemplar esforç en estos moments tan complicats que estem vivint. D'un dia per un altre hem vist paralitzades en segle les nostres vides i probablement ara posem en especial valor totes aquelles coses quotidianes que podíem fer, com abraçar, veure els nostres éssers volguts o simplement passejar pels carrers del nostre poble. Ho hem assumit, i ho hem assumit per fer-li front totes i tots junts i units a esta pandèmia. Per això, ara més que mai, no podem defallir. Estos dies també comprovem com molta gent està deixant-se la pell per poder traure's quan abans d'esta situació. Sanitaris, personal de neteja, agricultors del nostre poble, policia local, treballadors i treballadors de supermercats i farmàcies i un llarg etc. Són moltes les persones que treballen incansablement i que sincerament es falten adjectius per poder qualificar i agrair tot el seu esforç. Però de tot cor, gràcies. Des de Compromís estem seguint amb deteniment tot el desenvolupament d'esta pandèmia al nostre poble, treballant, ajudant i fent propostes a l'equip de govern. Estem davant d'un dels moments més complicats per la vida de molts veïns i veïnes. És per això que pensem que el nostre poble en els pròxims dies haurà de prendre decisions valentes i esperem poder estar a l'altura sempre amb l'objectiu de millorar i fer més fàcil la vida de les persones, també en esta difícil situació. Estic segur que això passarà prompte. Per això, vos enviem tota la força i ànims perquè segur que eixirem reforçats com a poble, amb la il·lusió de construir un present i un futur de dignitat per a Castelló i Rugat. Molts ànims a tots i totes. Estimats veïns i veïnes, la vostra actitud està sent una vegada més exemplar. Heu demostrat que Castelló és un poble respectuós i solidari. És per això que ens podem sentir tremendament orgullosos, especialment dels més menuts, per als que sabem que aquesta situació no és fàcil. No obstant, encara no podem ni descuidar-nos ni relaxar-nos. Hem de continuar seguint les recomanacions de les autoritats sanitàries i quan les mesures de confinament es flexibilitzen, hem de ser conscients de que el nostre comportament és decisiu per a evitar una reactivació del virus. Estem segurs que el poble de Castelló estarà a l'altura. Molts ànims per a tots i per a totes en aquests difícils dies i esperem, per favor, que es cuideu molt. Veïns i veïnes, volem enviar-nos tots els responsables polítics un missatge d'agraïment. Un missatge d'agraïment per el treball que heu fet, per lluitar contra aquest enemic invisible. I també un altre de continueu així. Les espases s'han de mantindre en alt, la lluita continua i més que estem guanyant aquesta batalla, hem de continuar lluitant. Ens sentim molt orgullosos de tots vosaltres, dels grans, dels menuts, de tots i totes els que fiqueu un xicotet granet d'arena per a que això funcioni. Però heu de continuar així, perquè si continuem així, tot anirà bé. Gràcies, Castelló.